Soc Albert Moncús i Ferrer, antropòleg social, professor del Departament de Sociologia i Antropologia Social de la Universitat de València i autor del llibre La immigració estrangera al País Valencià, espills per a una societat diversa i canviant. Bé, en principi, una qüestió és que estem parlant de la immigració que ve a ser una realitat construïda també des de molts punts de vista. Hi ha una qüestió de construcció. De l'immigrant s'ha construït en el nostre context molt pensant en col·lectius, diguem, de països de l'anomenat sud o del considerat sud, i a l'altre se l'ha considerat estranger. De fet, quan un pensa en polítiques d'immigració, pensa sobretot en control de fluxos i en totes aquestes coses que tenen a veure amb l'entrada de persones d'aquests països. Llavors, les diferències, home, hi ha una diferència que és aquesta construcció mateixa, no? Un que se'l construeix més com un migrant, diguem, amb carències, un migrant que efectivament en molts casos les té, i l'altre que és un migrant més benestant, que és un migrant que se'l considera residencial. El primer se'l considera que és econòmic i el segon residencial. Després, a la realitat, hi pot haver gent que té problemes econòmics i ve del nord, igualment també. Però aquesta és un poquet una diferència. Una és una migració que està molt associada a una cerca de qualitat de vida, de condicions de vida, mentre l'altra també és qualitat de vida i condicions de vida, però a vegades venen de condicions més mínimes. I després també aquesta idea de que una se pensa com una immigració més associada amb pobresa i l'altra amb una altra condició que se considera que no és migració perquè se converteix en migració en sinònim de pobre o de persona que té carències. Sí, la migració hi ha una tendència a veure-la com una qüestió, com un problema, perquè de fet es defineix un poc des de la permanència, des de la residència, des de l'estar. Després, a l'hora de la veritat, és un constant en la història de la humanitat i la mobilitat és una cosa molt humana, molt humana. Aleshores, el que passa és que es pensa des d'aquest punt de vista i per això a vegades se planteja com un problema, més que com una qüestió més normal, més natural, més considerada pròpia del fluir de la vida de les persones. Sí, i efectivament els valencians i les valencianes eren persones que havien marxat als anys 60 i abans. Hi ha una migració important a Algèria, hi ha principis del segle XX, finals del XIX, hi ha migració als Estats Units també, o sigui que hi ha emigració. I el País Valencià, com molts altres contextos del territori espanyol, fins ben entrat el segle XX, finals del segle XX pràcticament, i inicis del XXI, més aviat inicis del XXI, no és considerat un lloc en el que vagi molta gent a residir com a immigrant. Més aviat és al contrari. Aquesta immigració, diguem, interior és també immigració, efectivament, i moltes vegades s'oblida, és veritat que s'oblida. Però bé, jo el llibre no la tracta perquè per això l'hem anomenat migració estrangera i hem posat l'especificació estrangera precisament per a distingir-ho, perquè és necessari distingir-ho perquè és migració com l'altra. Quina diferència hi ha? Hi ha una qüestió política fonamental molt clara que també la viu la migració estrangera europea en relació a altres migracions, que és l'extracomunitària, i és el fet, la qüestió jurídica, els drets que té, l'experiència de ciutadania que té una persona que és migrant d'origen estranger i que és de país extracomunitari, no és l'experiència d'un migrant comunitari ni tampoc la d'un migrant intern. I la seva definició com a forà és molt intensa. Això explica segurament aquesta diferent consideració de la migració, el no considerar-se migrant. Després, a l'hora de la veritat, les experiències subjectives són similars. Pensa, per exemple, els casals aragonesos, andalusos, la Fèria d'Abril, celebracions que s'han muntat, gent que ha vingut de fora al País Valencià i que ha fet una vida en la qual ha buscat llaços amb persones d'origen d'altres llocs. Però, clar, a l'hora de la veritat, aquesta experiència és d'una estrangesa molt relativa, perquè no se considera tan forana l'experiència, ni se viu de la mateixa manera per aquesta raó fonamentalment política i també cultural, que hi ha una distància molt menor, també. Sí, aportacions positives, de fet, ja des del mateix títol. Jo he volgut jugar un poc amb la metàfora del calidoscopi per a pensar, si un pensa un calidoscopi, està format de peces de molts colors que formen una sola forma, que se maneja, quan se maneja, i això és un poquet la idea. Per a mi era la idea de la metàfora de la calidoscopi, la societat valenciana com un calidoscopi, i que els colors i la dinàmica els hi aporta, entre altres coses, la pròpia immigració.
que aporta demogràficament parlant un rejoveniment demogràfic, aporta també efectivament fa una aportació econòmica en termes no només de mà d'obra sinó també de projectes econòmics de negoci, per exemple, aporta també culturalment una riquesa i un aprenentatge que és molt secular, aquest tipus d'aprenentatge. Només cal pensar en la pròpia llengua valenciana i el català que parlem així, i també en el que seria els topònims que estan carregats, per exemple, de noms àrabs, que ja tenen ressons de moltes mobilitats de gent. Per tant, les aportacions culturals també estan ahí, tot el que aprenem en termes culturals que està ahí, i després el que aprenem també a l'hora d'una competència que a vegades no se té present. Un pensa aprendre coses de fora, però una de les coses que aprenem és a conviure amb persones que tenen altres pràctiques culturals que són diferents a les que havien sigut considerades pròpies per a les persones que estaven abans. I això també és un aprenentatge i una aportació, aquesta sensibilitat davant de la diversitat. Sí, una part de l'esforç del llibre rau ahí, I he de dir que tampoc és mèrit només no és el mèrit de l'autor, perquè el que faig aquí és un treball, entre altres coses, d'ampla revisió bibliogràfica de molta gent que ha mostrat que això no és cert. Això, aquesta mirada de la por que si te furten llocs de treballs, que si copen les ajudes socials, etc., que no són certes, perquè a més no tenen en compte aquestes aportacions que dèiem, però a més sobretot parteixen d'una lectura de la realitat molt vinculada a la por a perdre el que es té, un poquet, i molt vinculada a la idea de que un té uns drets adquirits perquè ha nascut ací i té aquests drets i té una prioritat. I aquesta idea de la prioritat del nacional, que a més està molt, el cas extrem és l'extrema dreta, és el que explica moltes vegades algunes d'aquests temors i d'aquestes afirmacions que a més es difonen com a rumors que no són certs. De fet, la major part, una cosa de les que comenta el llibre és que la major part d'ajudes, òbviament, van a persones, nacionals. I després hi ha una altra qüestió que també s'ha de dir, i és que moltes vegades s'oblida que la persona immigrant, després els seus fills ja són nacionals també, amb la qual tots formen part del mateix, d'alguna manera. Aquesta lectura de que hi ha els estrangers i els que són del país, la pròpia immigració s'encarrega de recordar-nos que del país ve el país no som tant, vull dir que sempre tenim alguna cosa d'immigrants tots, d'alguna manera. La veritat és que seria un bon argument per a una pel·lícula, perquè què és el que passaria si desaparegueren totes aquestes persones de cop. I moltes de coses que passarien és que trobaríem a faltar molts serveis i molts béns del diari, precisament perquè el primer que passaria és que molt del treball que es fa no es faria, perquè per bé o per mal, dic, perquè també té la seva part perversa, l'immigrant ha sigut considerat un treballador i ha sigut cridat o esperat com a treballador o treballadora, la persona immigrant. I efectivament el primer que passaria és que se trobaria a faltar aquesta feina. Molta d'aquesta feina es trobaria a faltar molta de la feina que fan aquestes persones, i també, això és el primer que passaria, però també trobaríem a faltar molt de contacte amb persones en el carrer, en productes que podem comprar, experiències culturals que podem tindre, no les tindríem, i perdríem, la veritat és que perdríem moltes coses, molts aprenentatges i molts coneixements també. I una cosa que em pareix molt important és que la immigració ens connecta en altres mons, en altres persones i en altres contextos, i si no hi hagués immigració no tindríem aquesta connexió, estaríem més aïllats. Una qüestió a tindre present és que les nostres vides són trajectòries diàries, trajectòries al llarg dels anys, al llarg del temps. O sigui, és un curs, la nostra vida és com un curs, i el nostre dia a dia també. Llavors hi ha molts escenaris diferents que són de contacte i altres que no ho són. I de fet n'hi ha molts més de contacte dels que podíem pensar. En el propi carrer es produeix un contacte. Per tant, això ja és un indici d'una situació d'integració, entenent com a integració una situació en què la gent tenen oportunitats, tenen drets, tenen obligacions compartits i conjunts. I això en el dia a dia està. De manera que, com es conjuga? Ja ho conjuguem, perquè normalment aquesta idea d'intentar estar còmodes en la nostra existència quotidiana doncs ens porta a confortar-nos i acomodar-nos. De fet, s'ha vingut substituint cada cop més el concepte d'integració per el d'acomodació, precisament.
i en la literatura es comença a desenvolupar més ja parlar d'acomodació, entre altres coses perquè el concepte d'integració presenta un equívoc, no? I és aquesta confusió en la idea de que hi ha gent que ve a integrar-se, no? Com si fos una cosa que fos només responsabilitat del que ve i com si entrara a un conjunt d'una cosa que ja està feta i acabada, no? Però en veritat no és res de tot això, no? Realment estem parlant d'una acomodació en la que tothom ha de fer canvis per sentir-se còmode, no? I això és possible en la mesura en què aprenem pautes per a tindre relació en les persones a l'hora de conèixer diferents maneres d'entendre les coses, pautes per a respectar els espais, no? I això s'està produint més del que es podia pensar. El que passa és que moltes vegades és més espectacular centrar-se en aquelles situacions o en aquelles coses que generen problemes, no? Perquè d'alguna manera crida més l'atenció i desperta més interrogants, no? I a vegades ens fixem més en això que en el quotidià, no? També això no amaga que hi ha contextos en els que aquesta acomodació és més complicada, no? Quan hi ha situacions de desigualtat molt forta, l'acomodació és més difícil, perquè un ja està incòmode de per si amb les desigualtats que viu, no? Només li falta que, a més, a aquestes desigualtats s'afegisca la diversitat o la diferència cultural que pot comportar encara més desigualtat, no? En quin moment es deixa de ser immigrant? Una bona pregunta. Jo parlaria un poc de que la immigració en veritat és una condició, no? que experimenten les persones, no? I aquesta condició efectivament ve de la mà de que els altres te recorden el desplaçament i de que tu recordes el desplaçament. Quan es deixa de ser immigrant? Quan es perd la memòria d'esta immigració. Una memòria que moltes vegades és generacional. De fet, és a dir, es passa de pares a fills la memòria d'haver migrat. Però constantment la vida quotidiana te pot recordar, i sobretot les altres persones, el contacte amb els altres, aquesta condició immigrant. És important tindre present que tampoc és dolent, vull dir, no és un problema. És una condició igual que altres que un pot tindre una condició de gènere, pot tindre una condició d'estatus, pot tindre una condició de creences religioses, hi ha diferents condicions, diferents aspectes. La immigració és un d'ells, no? El que passa és que el fet de que sigui més important o menys per l'experiència de les persones rau en la relació amb els altres, precisament. Clar, quan me dius aquesta idea dels descendents, no? Este error, aquesta definició errònia, equívoca de la segona generació, la tercera generació, la generació fins i tot se parla de 1.5, no? Que són uns que arriben en determinada edat, no? Aquesta idea de la generació ja s'equivoca de per si, perquè només s'emigra una vegada, els fills no emigren quan es desplacen els pares, però quan neixen en el lloc, en un territori, no han emigrat. Però què els hi passa? Que hereden la condició. I aquesta herència de la condició fa que tinguin aquesta consideració. En el moment en què això deixa d'estar en la memòria dels descendents d'aquestes persones, si deixa d'estar, doncs no tindran aquesta experiència, no experimentaran aquesta condició, no? Clar. Sí, bé, una de les qüestions que es produeix és que, una qüestió que es treballa molt al llibre és la qüestió de la ciutadania. Com ens considerem ciutadans, i quins drets tenim i quins deures també i quines oportunitats, que és la qüestió de la immigració ens porta a preguntar-nos això. I efectivament hi ha diverses qüestions que queden desplaçades, diguem, en les que les persones migrants, sobretot les extracomunitàries, perquè hem de remarcar això, no són iguals, hi ha diferents gradacions entre el que seria l'accés a drets, no? Hi ha una estratificació social pràcticament, una estratificació ciutadana que també s'explica en el llibre arrel d'alguns treballs que parlen d'això, de l'estratificació, no? On si tu eres una persona en situació irregular, que és extracomunitària, estàs en un extrem. Si eres una persona comunitària, de l'Europa comunitària, pots estar en un altre extrem per els drets ja que tens de residència, i efectivament legals, no? Per qüestions jurídiques, i efectivament no són iguals. Car aquesta qüestió de qui té dret a opinar o no, qui té dret a representar políticament, perquè és una altra qüestió. Quants pobles, per exemple, tindran una proporció d'immigració important i tindran uns representants electes entre els quals no es trobaran persones originàries de determinats països. I després a la inversa, perquè en algunes localitats de la Marina tenim governs de gent del Regne Unit, no? Aleshores, en realitat, jo crec, opinió, en general, afortunadament no estem en un context en el que no se puga opinar. Una altra qüestió és que el moll de l'os del que es considera
legítim està marcat per unes onades de permanència, una situació de que és el que estava ahí abans, el que marcava el que era la tradició, el que establia el que era el normal, el que establia el que era legítim, i això sempre està ahí. Llavors, clar, el que ve, la presència de persones migrants qüestionen aquest ordre, no? I afegeixen preguntes a això. No? Llavors, més que no tenir dret a opinar, el que passa és que qüestiona, l'existència del migrant qüestiona totes aquelles coses que es donen per descomptades. No? I això provoca la necessitat de respondre, de generar noves respostes. No? I, bueno, precisament, les tradicions, per exemple, les tradicions són un exemple d'una cosa que de per si canvia rarament. I llavors les tradicions sempre és aquella cosa, per un costat, que quan un la porta dintre la vol mantindre, la mantindria sempre com una cosa que l'identifica, i per altre costat que considera que no hauria de tindre molts canvis. No? I clar, el tema de les tradicions i les festes, per molt que sembla una cosa anecdòtica, no ho és, perquè està molt vinculada amb les identitats. I clar, efectivament, un dels passos endavant, un dels canvis importants que pot tindre el País Valencià, la societat valenciana, ve de la mà d'este canvi de tradicions, no? Que malgrat tot és una cosa que s'esmenta al llibre, però és una de les coses que se podia aprofundir més i que el llibre no pot acabar de detectar. No? Parla, per exemple, dels debats sobre el patrimoni que es giren al voltant de les festes de moros i cristians, que hi ha un cert treball sobre això. No es parla molt d'això, però és un tema important, sí. A veure, les conseqüències que té el grup, té diverses conseqüències, que no tinguen drets, òbviament té problemes per a les pròpies persones, que hi ha drets elementals com estar al carrer que no poden exercir-los, això vol dir que viuen en por. Estem parlant, sobretot, dintre d'aquest ventall que dèiem d'estratificació, la gent que està pitjor, la gent en situació irregular, pot tindre por a que si se fa visible l'agafen, però després hi ha una part esquizofrènica que és que al mateix temps els propis mecanismes jurídics que existeixen permeten que una persona s'estabilitzi la seva residència pel que se diu l'arrelament, la qual comporta que durant 2 anys, en aquests moments 2 anys, però en un moment han sigut 5 anys, no? Te diuen que reconeixen que tu has pogut estar en el territori tot aquest temps en la situació en la que estaves, que era una situació precària, i malgrat tot has aconseguit estar allí. I al cap del temps te diuen, molt bé, ara vostè pot tindre una situació d'arrelament. I per tant t'han dit, tu has d'estar amagat, però al mateix temps estar amagat has de dir que eres un ciutadà que aporta coses, que si tens fills estan anant a l'escola, que t'has empadronat, i al mateix temps tu estàs dient a l'administració estic ahí, però al mateix temps t'has d'amagar, no? Per tant, un dels primers drets bàsicament passa per aquesta qüestió de no poder estar a l'espai públic, de no poder-te moure lliurement, no? És un primer dret, i això és un primer problema, que genera una situació dura per a les persones que a més poden notar més fort psicològicament la distància respecte del seu context d'origen, no? I de les persones que tenien més a prop allí, que això és una primera conseqüència d'esta falta de drets, no? Una altra conseqüència és l'empobriment que representa per a la nostra pròpia societat, perquè ens empobreix a nosaltres com a societat que hi hagi persones que no tenen drets, no? Això és una altra conseqüència que també tenim ahir. I una altra conseqüència és que, paradoxalment, dinamitza la societat perquè fa que hi hagi gent que reclama els drets. I, per tant, reforça llaços de gent que s'ajunta per reclamar drets de les persones que no en tenen, i això també és una conseqüència d'això, que en aquest cas preferiríem que sigui evitable, però és evitable, tant de bo no passara, però en veritat és bo que passe, perquè el que genera és sensibilitat social, i genera llaços, i genera connexions, i genera reclamacions de drets i mobilització social. Aquestes són un poquet coses que podíem dir, segurament se'n podien dir més, però són coses que intento també explicar un poquet en el llibre, no? Això és una bona pregunta, però clar, la primera qüestió és que la política migratòria té 2 potes, i efectivament, ho deies tu abans, efectivament hi ha una part que són els fluxos i una altra que vol dir que és la política que se li diu d'immigració, i després està la política d'immigrants, que és el que és la gestió de la residència de les persones i dels drets que tenen i de la seva vida quan estan en un lloc, no? La principal mesura seria assumir la flexibilitat de la mobilitat, és a dir, el fet que la gent se puga manejar. Aquesta és una primera qüestió clau, i per tant s'hauria de flexibilitzar les entrades i eixides, sobretot perquè, contràriament al que se pensa, tampoc és que les persones migren només
suposant que pensàrem que és dolent, tampoc miren només per establir-se, sinó per anar i vindre, per anar a un tercer país. Per tant, una primera qüestió seria plantejar-se aquesta flexibilització i una segona qüestió tindria que veure en plantejar-se una bona regulació de drets, d'accés a drets socials en el context d'acollida, per entendre'ns. I després hi ha una tercera part, que és les polítiques de desenvolupament. Una bona política seria seguir treballant en la línia de desenvolupament, però no concebre'la com una prevenció. Diu, anem a prevenir un problema amb la cooperació, sinó com una cosa que enriqueix a la societat, diguem, on han anat aquestes persones, no? I que pot cooperar d'alguna manera i fer-ho, diguem, d'una forma que afavorisca un desenvolupament i en els dos costats, diguem, en el país d'origen d'aquestes persones i en el país on resideixen, que s'enriqueix en això. I una última cosa que voldria dir és que estaria bé plantejar-se la qüestió d'immigració com una qüestió transversal, no? Per què? Perquè si estem parlant de política d'immigrants, en veritat no són política d'immigrants, sinó hauríem de parlar de política de ciutadania. Aleshores, això vol dir que els drets, les obligacions, les oportunitats haurien de ser per a tots les mateixes, però també vol dir que has de regular per a tota la societat, no només per als migrants. L'objecte de qualsevol política bona d'immigració és un objecte de política migratòria, de fet, per a dir-ho en propietat, és que sigui una política que afecte al conjunt de la població, no només a les persones migrants.